La vaca Connie. L'ocell dormilega. Els animals havien jugat tot el dia a l'aire lliure, però ja es feia fosc i tots tornaven cap a casa a dormir. Tots menys els ratpenats, que surten de nit. Els ocells dormien als nius que tenien dalt dels arbres. La guineu rondinaire dormia dins del seu tronc sec i somiava que jugava amb els seus amics. La família de senglar somiaven que menjaven aglans cruixents, però no tothom dormia. En Patch i la Connie havien sortit a mirar les estrelles. Oh, mira quin cel més bonic. Escolta, se m'acaba d'acudir una cosa. Què et sembla si fem un joc amb les estrelles? No hi podem jugar amb les estrelles, són massa amunt. No, no les hem de tocar per fer el joc. S'hi juga d'una altra manera. El joc consisteix a mirar les estrelles i amb la imaginació mirar de trobar-hi formes de coses. Doncs jo no en veig cap de forma. Va, mira-te-les bé i de seguida en veuràs. Mira aquelles! Fan la forma d'un pastís, com aquells tan bons que ens fa l'àvia. Sí, és veritat, ara ho veig, és molt divertit aquest joc. Oi que sí? És que m'hi va ensenyar a jugar l'àvia, que ja saps que és molt llesta. Va, ara et toca a tu, a veure si trobes alguna forma. A veure si en trobo alguna. Ah, sí, ja està, ja la tinc, ja en veig una. Veig una papallona molt bonica. Molt bé! I també veig, a veure què hi trobo. Veig unes estrelles que fan la forma d'una pilota. Apa, però què dius? Això no és una forma de les estrelles, és la lluna. Ara em toca a mi, a veure... Veig en Wall-E. Ah, sí? Doncs jo no la veig pas, la forma d'en Wall-E. On és? No, veig el de debò, mira'l. Bona nit, Wall-E. Vols jugar amb nosaltres? Però què et passa? Ves amb compte que quedarà xop. Quina sort que ha tingut. Ha caigut sobre els nenúfars. Trobo que està molt estrany en Wall-E. Ens ha passat pel costat i ni tan sols ens ha saludat. Saps què? Seguim-lo, a veure si descobrim què li passa. Els dos amics van seguir una estona en Wall-E i de sobte la Connie va descobrir què li passava. Està dormit però es passeja amunt i avall. Val més que el desperti abans no ensopegui amb alguna cosa i tingui un bon ensurt. Bup, bup, bup. No, no lladris, home, no l'has de despertar. Qui ho ha dit, això? No veig ningú. Sóc aquí, entre els joncs. És una veu misteriosa, anem a veure qui és. Sí, anem a descobrir-ho, és molt emocionant. Ostres, noi, mira qui és en Filós. Oh! Hola, Filós, com és que li has dit a en Patch que no despertés en Wall-E? Perquè resulta que en Wall-E és somnàmbul. Somnàmbul? I es pot saber què vol dir, això? Els somnàmbuls caminen mentre dormen i no els convé gens que els despertin de sobte. Per això l'heu de vigilar fins que es desperti tot sol. Molt bé, doncs l'haurem de vigilar. On s'ha ficat ara? Sóc al niu, que calentó que s'hi està. Sort que la Connie va agafar en Wall-E a temps perquè a les serps no els agrada que les molestin quan dormen. Ostres, ha anat de ben poc. Bé, sembla que ja s'ha cansat de passejar-se dormit. Quin descans! Sí. Mira, ja hi torna. Em sembla que avui no dormirem gens. En Wall-E no se n'adonava, però anava de dret cap a un cactus. I tothom sap que els cactus no es poden tocar perquè punxen molt. Es fumarà una bona patacada. Però en Wall-E va caure sobre uns arbustos molt tous. Corre, corre!
I mentre les lluernes voletejaven alegrement pel bosc, en Patch i la Connie van seguir en Wally per vigilar que no prengués mal. Però al cap d'una estona es van començar a cansar. Ostres! On va ara? Es ficarà de peus en aquell bassal ple de fang? No s'atura! En Patch i la Connie van seguir de prop en Wally a tot arreu on va anar, vigilant que no li passés res. Després d'una nit molt llarga, va sortir el sol i va omplir amb la seva llum el bosc i els prats. En Patch i la Connie estaven rendits, però van continuar seguint-lo. Llavors, de cop i volta, en Wally es va despertar. Quin dia més bo que fa! He dormit la mar de bé i tinc moltes ganes de jugar. Hola, parella! Va, anem a jugar fet i amagar i després podem anar a collir maduixes i a banyar-nos al llac i a córrer pel bosc. Vinga, lleveu-vos! Va, que ja és de dia! Com pot ser que estigueu tan cansats si acabeu de dormir tota la nit? En Wally es va mirar els seus amics adormits. Tots dos somreien. I sabeu per què? Perquè somiaven que es menjaven aquell pastís tan bo que havien vist a les estrelles.